a I tota acabem la gent l'Infovallès amb diferents al personal mencions a sanitari de l'Hospital de l'Hospital. Granollers. Per Per cert, exemple, l'Hospital el Granollers vídeo té una d'agraïment associació al personal amb sanitari de l'hospital que ha fet el conegut actor i als presentador anys de 70 i televisió 80, Quim vostè era un dels Masferrer, que hi havia que va completament néixer dels justament a departaments l'Hospital de d'Infermeria. Espero que Granollers. sí. Escolta'm, moltíssimes gràcies per la feina que esteu fent, per la vostra dedicació, per la vostra professionalitat. Una abraçada ben forta també a tots els companys i companyes del personal sanitari que m'han dit que esteu afectats pel Covid-19. Donar-vos les gràcies. Escolteu-me, junts ens en sortirem. Una abraçada ben forta i dir-vos que personal sanitari de l'Hospital de Granollers. Sou molt, però que molt bona gent. Ara Un sí, petó a acabem tots i a amb el totes. testimoni de la Joana, infermera de l'hospital, que ens fa aquesta petició. Y entre todos estamos luchando para poder superar este virus. Así que os pedimos que por favor os quedéis en casa, que así será todo mucho más fácil. Muchas gracias.